Els atletes del Club Atlètic Mollet han tornat del Campionat de Catalunya de relleus amb molt bons resultats i també diferents reconeixements. Les noies de la categoria sub-14 han aconseguit una medalla d'or i una de bronze, i l'equip masculí sub-10 ha tornat amb una medalla de bronze. El Club Atlètic Mollet està d'enhorabona. Del recentment celebrat Campionat de Catalunya de relleus que ha tingut lloc a Castellar del Vallès, els atletes del Club Molletà han tornat a casa carregats de medalles. A la categoria sub-14 femení, les noies han aconseguit la medalla de bronze a la prova dels 4x200 metres i alhora s'han proclamat campiones de Catalunya a la competició de 4x80 metres, amb un temps de 41 segons 56 centèsimes. Doncs la veritat és que després d'haver aconseguit un or, doncs va ser tot, ja portava molta adrenalina al cos, no? Va ser com, uau, quin luxe, no? Doncs tenir dues medalles i tenir dos podis i de Catalunya. Aleshores va ser com, ens vam sentir molt bé amb nosaltres i va ser com un gran equip. Literalment ens vam guanyar per 4 centèsimes, o sigui, va ser una ficada de cap. A més, som l'equip més petit de tots els que vam competir i doncs era com la Vinent Manresa, que són de les grans, són com més bones, doncs pensàvem que havien guanyat elles perquè a més des de l'angle on estàvem no es veia. No només l'equip femení s'ha fet amb la medalla de bronze, l'equip masculí sub-10 també ha aconseguit la mateixa fita, però en aquest cas a la prova de relleus de 4x60 metres. Que va ser molt especial perquè, al final ens vam desesperar una mica perquè el Cerdanyola es van guanyar d'una manera que es van deixar i després es van deixar la primera estrofa i després a la final ja van poder guanyar i van quedar segons. Ens vam esforçar molt i ens va costar, perquè tots vam tenir que fer els millors 60 possibles i ho vam fer molt bé. Al mateix Campionat de Catalunya, altres atletes del Club Atlètic Mollet també han aconseguit marques destacades, com les del sub-12 femení, que han quedat cinquenes a la prova de 4x60 metres i les seves companyes sisenes als 3x600 metres.